El dimoni, el gegant, l'home del sac, queixalets, l'home dels nassos, la bruixa, el caro, 40 maula, el drac. Per Tots Sants, els monstres valencians arriben a la Biblioteca Pública Municipal d'Aldaia. La campanya Espanta la por 2019, plena d'activitats diverses i per a tots els públics, la Biblioteca Municipal d'Aldaia. Avui, de la mà de l'Escola de Disseny de València, els menuts d'entre 7 i 9 anys van a preparar les seues pròpies disfresses i a més coneixeran les històries de monstres valencians. Avui estem en una de les activitats que hem organitzat des de la biblioteca dins de la campanya Espanta la por, que és una campanya que realitzem diferents biblioteques i museus del territori valencià per recuperar un poc les tradicions, els monstres i personatges tradicionals valencians. Va sorgir aquesta campanya del Museu d'Etnologia, València d'Etnologia, i a partir d'ahir es van adherir altres biblioteques i altres museus. El que fem avui és un taller per a fer disfresses, partint d'unes disfresses elaborades per l'Escola de Disseny de València, per als estudiants que estan allí, l'Escola Superior de Disseny de València, i que han estat inspirats per autors que han estudiat les tradicions valencianes. A més d'aquest taller, també han passat per ací tot l'alumnat de segon de primària de les escoles d'Aldaia i hem tingut a Dani Miquel, que els ha cantat i contat històries de por i de la tradició valenciana. A banda d'aquestes activitats també fem altres, com per exemple unes que organitzem junt a la Fundació Mussol i també en coordinació amb la Generalitat per a desenvolupar els objectius de l'Agenda 2030, els objectius de desenvolupament sostenible. La setmana passada farem un taller d'impressió en 3D amb els que ells dissenyaren unes peces que després anaren imprimint en una impressora 3D. I també tenim per al pròxim mes una activitat de robòtica, també dins d'aquestes activitats que, com vos comente, de desenvolupament sostenible. La programació continua demà dimarts 29 d'octubre a les 7 hores a la biblioteca amb la sessió de contacontes per a públic adult a càrrec d'Almudena Francesc amb Les tres morts de Batiste. A dream. Nothing exists.